poema, encara que no rimi, per exemple, sempre té un ritme, sempre té aquesta cosa de que quan la dius en veu alta la relaciones amb el que és doncs, la cançó. Llavors, suposo que per això m'agrada especialment la poesia. Però no us n'he triat cap de poesia. No? I què dus? Bueno, perquè de poesia he pensat que hi hauria el meu. No sé on és, però... I he dit, de poesia faré un pot d'autobombo, ja està. Però sí que vos he duit... Esteu les Venus Voltes. Bueno, Venus Voltes, sí. És el darrer llibre de poesia que has tret, de fet, enguany. És el darrer, va sortir pel març, i el que us puc dir així amb exclusiva per Rates a la Fresca és que ara al setembre sortirà una segona edició. Uau. Per tant, anem bé. I després, bueno, hi ha una sèrie de poemes que els hem inclòs o passaran a ser cançons al disc nou, el tercer disc de Jansky. Sí. Hi ha el primer, per exemple... Bé, m'han dit que podia recitar. Sí, tant, el que tu vulguis. Hi ha el primer, per exemple, Purgatori 33, que és el single que vàrem treure, que és una traducció que vaig fer jo mateixa a l'anglès del primer poema del llibre, que és un poema que comença amb un vers de Dante, de la Divina Comèdia. I diu així: obre el pit a la veritat que ve, i esteni les mans, esbatana-hi el cor, eixampla el cervell, esberla-te el cap, esmola el nas, la boca i les orelles, esportella les parpelles i ensenya'm els ulls. Esventra't l'ànima, engrandeix-la. T'ha aterrat un alienígena al balcó amb totes les seves naus. I aquesta és un... Un descàs musical. O sigui, és el single que hem tret, que se diu Comèdia, i hem afegit un vers, i a part és aquest text traduït a l'anglès. I te surt fer música electrònica o això ha estat... Sí, ho sents així. De fet, quan vàrem començar Jansky, tota la idea era que jo havia de fer una presentació de l'estiu del Tonight Tonight, que havia guanyat el Premi Art Jove, i em varen dir, hi ha pressupost perquè vingui un músic. I lo típic és que telefonis un guitarrista o que telefonis un clarinetista, jo què sé, un instrumentista que t'acompanyi, no? I acaba sent aquesta mena de cosa com clàssica. Jo vaig dir, però és que els meus poemes són una mica raveros, no? Sobretot en aquell llibre. Dic, no puc dir un tio que me faci unes bases, dic, Jaume, me faries unes bases? I així vàrem començar. Sí, perquè suposo que això, no? Cada tipus de poesia doncs, també relaciona amb un estil de música diferent. I ja anau ja ara pel tercer disc. El tercer. Quan el treus? 21 de setembre, o sigui, ja. Suposo que per això estic marejada, estic nerviosa. I el presentarem dia 29 en el Sabotage, a dins la programació de la Fira B. I allà serà la presentació oficial? Sí. I l'heu autoeditat? No, ens l'ha dit... Bé, fins ara havíem editat en Primeros Pasitos ja no treu format físic, i l'editem amb Hidden Track Records, que són de Barcelona, que són la gent de Nimi, que és un grup que també són parella i fan electrònica, i bueno, està molt bé, estem molt contents. Ho congeniat bé. I a més he vist que vareu fer un videoclip a Menorca. Sí. Això trigarà un poc més a sortir, havia de sortir al setembre també, però, bueno, hi va haver una sèrie de problemes logístics i ens falta gravar unes escenes, per tant sortirà a l'octubre, però vaig colcar un cavall de festes. I què? Com va ser l'experiència? No estava previst, jo em pensava que em durien un poni d'aquests que van dopats per passejar els turistes i me van dur un cavall de festes de Ciutadella. Bueno, me vaig cagar a les calces, però les fotos queden molt bé. La pena va por dentro. Molt bé. I de què deies? Això, que com que me vau dir que dugués llibres, doncs vos vaig dur, o sigui, vos duc aquest d'Anna Marina Svietaeva, que és una autora russa que no està, només té aquest llibre traduït en català i 4 poemes diversos, però en castellà sí que existeix, i és una tia que és una jefa, en sèrio, vull dir, és molt recomanable, i té aquest llibre que té 4 contes, El diable és el principal, és el més llarg, però llavors en té un altre
que és superpreciós, que és La mare i la música. I explica un relat autobiogràfic, no?, de com la seva mare era una pianista molt bona, o sigui, una nena prodigi, però es va casar i per tant va haver de deixar de tocar professionalment, i llavors la mare traspassa, diguéssim, els somnis i la frustració també a la filla, i amb 3 anys ja la té allà amb un piano matxacant-la i tal, i clar, i ella passa com a odiar la música, però odiar la música com a això, no?, la interpretació de peces que ja estan escrites, i per això es fa poeta, perquè diu aquí puc tocar el meu, no?, puc escriure jo el meu repertori propi, i està molt bé, perquè és, bueno, no sé, perquè ella és molt bona escrivint i la història doncs, és molt interessant. I llavors, jo què sé, aquest és una perla que vam comprar un dia que no teníem llibre d'aeroport, amb en Jaume, i que és així com un debat a 3 veus, sobre els 3 llenguatges de l'home. O sigui, paraula, música i matemàtiques. I llavors cadascú, o sigui, hi ha un pro de cada cosa, no?, en Savall. El Cédric Villan aquest és el supermatemàtic i en Zagajewski, que és un poeta polonès, i llavors cadascú defensa que el llenguatge que va existir primer i el que és el més important i tal és el seu, música, matemàtiques o poesia, i és molt bo. Per després agafar cerveses i tornar a tenir la conversa amb els col·legues està molt bé. I llavors aquest l'he duit perquè és una perla que vam trobar aquí Rata. L'he passejat fins aquí. És una perla que vam trobar aquí Rata un dia per... no sé què era, devia ser Nadal o no sé què era. Bé, i és un llibre de... o sigui, és un assaig i entrevistes, bé, a part l'edició és preciosa, és així molt cool, amb músics de països molt random, en plan Bolívia, Pakistan, Nigèria, Suïssa, músics de per tot, que expliquen, xerren una mica de com vehiculen la seva opció política o la seva lluita social i tal a través de la música, no? I fa una mica una crítica sobretot del pop, de com el pop bàsicament és autocomplaent, no?, i no entra en cap tema, i per això després acaba sent aquesta música sempre tota igual, mentre que el trap o altres tipus de músiques poden tenir un to més reivindicatiu. Està en anglès, però així també practiquem. Sí. Tot i que les grans biografies són de músic de pop, és a dir, les més venudes, també hi ha bestsellers en el món de la música. Sí, clar, supos que tot el que sigui, això, Beatles, Bowie, o Bowie, però Bowie jo no diria que sigui pop, no? Sí, bueno. Ell era més experimental dins el seu dia. Però bueno... I escriure biografies de músics també és com una cosa que s'estila, és a dir, professió, gent que escriu, no com a professió, però sí que te dona com una certa... Jo tinc una col·lega a Barcelona que escriu biografies, però no de músics, biografies de futbolistes. Sí, però paguen molt bé. Que és una cosa que en literatura normalment doncs no va així, no? Però sí, suposo que a tots ens interessa, no?, el procés creatiu d'una persona, a part tot el que pugui ser marujeos, safretjos, no?, de quan un està en un grup o el que sigui. I les pel·lícules que se n'han fet també de 1000 músics, de saber com era la seva vida, normalment sempre és la mateixa història. Sexe, droga i rock and roll. Exacte, llavors... Que després, en realitat, a vegades acabes compartint backstage amb algun músic d'aquests i te'ls trobes que estan planxant-se la camisa tranquil·lament i fent som, vull dir que tampoc no és tant, no? Vull dir que al final poder t'has drogat un dia en tot el... no? Però ja com que això és el que és l'experiència que fa més... que fa més superventes o que fa més ganes també, no? Explicar. Expliques les anècdotes bones, no?
Hi haurà un llibre de Jansky qualque dia, creus? Bueno, nosaltres anem fent una mica de diari. Jo què sé, supos que sí, no? Sí. El que passa és que és un d'aquests que, clar, hi sortiria també molts gent companys de per aquí, l'hauríem d'escriure en anglès i vendre-la fora, perquè no ens fessin fora de l'illa. No passa res. Molt bé, Laia, moltes gràcies. Sí, jo crec que sí. Sí. M'ha agradat molt. Sempre m'agrada passar per rato. Bé, si vols acabar amb un altre poema, no? Dic un altre poema. I així jo crec que ja és com... Vos dic el poema que anirà amb el videoclip del cavall. Molt bé. Sí. Aquest no l'he traduït, la cançó és en català tal qual. I té una mica de reminiscències de reggaeton. No és un reggaeton, però... Per això vas pujant el cavall. Però sí que té una cosa així. Diu així. Cavalca'm lluny, el món és mort, la gent s'adorm, s'enterra al port. Cavalca'm lluny, esperona fort, i anem-nos-en de tort. Les línies rectes em fatiguen, les morals rectes mal presagien, més em plau de perdre'm pel bosc. Lliurem-nos al galop, gosem voler-ho tot, cavalca'm lluny, amor. Soc l'amazona del foc, jo forjaré un home nou, cavalca'm lluny, amor. Gràcies. Moltes gràcies, Ana Laia, sempre és un gust entrevistar aquesta dona. Sí. I ara, bé, sabem que podeu continuar en les xarxes socials. Sí, podeu continuar demanant disculpes perquè en els principis que estava aquí no ho sabeu, però han tingut un petit problema amb l'àudio, no se sentia, però crec que només era un altre sumari, així que tampoc no feia molta falta. Ana Laia ja se l'ha escoltat bé. Sí. També recordar-vos que aquest estiu la Fundació Mallorca Literària està fent una campanya de foment de la lectura on demana a la gent que recomani les seves lectures d'estiu, sobretot si poden ser d'autors locals com els que avui tenim a Rates a la Frescor o no. Simplement heu d'enviar una foto a Twitter o a Facebook amb el hashtag Estiu a Mallorca i la foto del llibre en qüestió que estigueu llegint i entrar en el sorteig aquesta setmana de 50 euros per gastar aquí a Rata Corner, que crec que no està gens malament com a premi. I també durant tot l'estiu han estat regalant entrades per a espectacles culturals. Així que jo convidaria a tots els que ens esteu seguint aquí a la llibreria i els que estan a casa seva que fegeu una foto, sobretot els que estan a casa seva, ara a la piscina o estan millor que nosaltres, no? Que facin una foto del llibre que tenen de vora i poden guanyar aquests 50 euros. Exacte, molt bé. I del que t'apareix si presentam el convidat també d'avui. Ell va néixer a Ses Salines, té 25 o 26 anys, ara li demanem, no estan segurs, és escriptor i res, ja ha tingut un dels seus grans èxits, va ser el dia que va morir David Bowie, és el seu primer llibre de narrativa i aquí va ser com que va fer el vot i va ser guanyador del Premi Time Out 2016 al millor creador de l'any. Això ha fet que hagi també agafat més repercussió, hagi publicat altres llibres, ara té peces de teatre, articles, relats, moltes coses. Ell és molt jove, però segur que molt fa moltes ganes estar amb ell. És en Sebastià Portell. Molt bé. Bon vespre, rates. 25 o 26? 25. Bé, jo m'agrada dir 25 i mig. Fa ràbia, però la tan jove. Bé, però també és un honor i un luxe tenir gent jove tan preparada, no tant com els han dit que eren la generació més ben preparada, que hi hagi gent jove que empengui amb aquesta força. És qüestió de temps, que la cosa s'acabi. No. I Sebastià, tu t'agrada estar a la fresca en l'estiu? Sí, per què no? M'agrada estar a la fresca sempre, de fet ho dic, la calor. Perquè la calor és molt difícil de controlar, la de fora i la de dins. En canvi, la frescor se pot regular. I com ho fas per alliberar-te? Com ho faig? Clar, és que aquest programa se podrà escoltar en qualsevol horari, seria delicat especificar. No ho sé, hi ha moltes maneres, des de posar-te en remull directament fins a certes lectures, a vegades. Lectures... Jo vull rompre una llança, sempre metafòrica, no m'agrada la violència, a favor del pop, si més no en literatura, perquè penso que en música potser sí que se n'ha fet massa de pop i que s'ha arribat a viciar i que és un posicionament polític una mica estèril, però en literatura, precisament,
crec que té una certa potència, fer-la pop. I encara més en un sistema literari com el nostre, que hem de recordar que és una llengua minoritzada. Per tant, fer pop en català és un posicionament polític. I crec que la literatura pop mos refresca. I el dia que va morir David Bowie és literatura pop, no? No ho sabria dir. M'interessava que ho fos i era un dels objectius que hi havia, però hi ha qui també hi trobarà traces de punk, hi ha qui hi trobarà la França del 68, que no sé què em va sortir d'allà, i hi ha qui hi trobarà una cultura de remix, perquè és una novel·la collage. Per tant, és complicat de definir. I pot haver qui ho consideri pop, totalment. Aquí tots els convidats que venen els demanem si els esmussen les rates, si t'escarrufen les rates. Fa molt que no n'he vist cap, Sí? en directe, No deu ser molt per menor. però no entenc com... M'encanta No m'ho tornar. malinterpreteu, però per la part forània hi ha moltes rates. Sí, jo som Sincerament. nascut a les Salines i Hi ha Déu-n'hi-do. moltes rates. Sí, vàrem tenir un estiu una plaga de grills a les Salines que, de fet, quan érem petits hi jugàvem i feien tràfic i qüestions així. Tinc mal record de les rates. De fet, jo crec que vaig aprendre la por d'una padrina meva, de la padrina Catalina, i me va transmetre dues grans pors, que eren la por a la tempesta, També. que segons ella era el carretó del bon Jesús, jo pensava que no caigui, que el tindrem a casa nostra. I l'altra era la por de les rates. De fet, tinc marcat en el cap un gest que era molt d'ella, que deia una cova així, i que feia així amb el dit, i a vegades s'allargava més de lo que la biologia animal permetia, però a dins el cap eren. Tenim aquesta coma. I en canvi en Miquel agafa aquest concepte per fer-lo més amable, no? Totalment. Sí, esperem que sí, perquè en Sebastià no té por perquè ja ho hem vingut bastantes vegades per aquí. Exacte. Bé, has estat viatjant. Mos han dit un ocellet, no sé si és vera, que has estat de vacances en el poble ja abans va fer Call Me By Your Name, perquè Sí. te va agradar molt la pel·lícula. He estat una setmaneta i un poc a Crema, a la província de la Llombardia, i és una delícia. És un poble que no és, no sé si hauria de dir poble o ciutat, no és més gran que Manacor. És a dir, he anat a un Manacor de la Llombardia i té 3 llocs guapos on estar. Però té tanta natura, té tant de lloc salvatge, té tant de suburbi també, perquè és un poble que també té indústria. És deliciós, per no fer-hi res, per llegir. Per desconnectar. Sí. És a dir, en Sebastià sap desconnectar, no? 6 estones. A les Salines no deu saber A desconnectar. les Salines costa molt, perquè primer de tot anava parlant en segona persona, anava a dir connectes, això és el que feim moltes vegades quan ens volem allunyar de grans veritats. Reconnect amb el cordó umbilical, reconnect amb vincles familiars, amb vincles d'amistats, amb jocs que ja no hi són, però que hi ha gent que reclama, i és complicat. També és un plaer a vegades, Vull dir que retrobar coses, llocs on t'has sentit bé, sempre és un gust. Però no tot és blanc ni negre. O sigui, agafes amb una certa distància. Sí. Bueno, m'acosta viure en distància, també ho he de dir, ho he vist tot molt intensament. Però intent viure amb consciència. Saber que si a vegades una cosa me fa un maler i m'acosta molt de viure, és normal i fins i tot pot ser guapo que sigui així. Això és una mica que ningú és profeta de la seva terra, també. A Mallorca s'estila molt de dir allò, no? És que Sí, te n'has d'anar fora per ser conegut. en aquest sentit hi estic d'acord, però sobretot en un pla molt personal. Estic parlant amb això a nivell de relacions molta distància, relacions que viuen el pas dels anys. En canvi, he de reconèixer que en el pla literari, en el pla de reconeixement, allà on m'han fet més cas és a les Salines, que crec que deu ser el poble menys lector de Mallorca. Però la veritat és que m'he sentit molt agombolat per la gent i que no significa que hagin llegit els meus llibres i jo no els hi demano, com no ho demana ningú, però la veritat és que m'he sentit molt estimat després de les meves publicacions i crec que quan estimes el que fas i la gent ho veu, la gent té un cert respecte cap a això i poden combregar o no, però hi ha un respecte. I això sí que l'has trobat, no? En el teu Totalment. poble, en aquest. Sí, Tot i així, sí que també a Barcelona, jo no sé si aquest darrer èxit que has tingut, ja sé si la gent
t'atura pel carrer o ja te coneix. M'aturen més per Grindr que pel carrer. Ah, sí? Home, estrany. No, a veure, ha estat un petit èxit, estan parlant del món de l'edició independent, d'una literatura de vocació totalment minoritària, perquè crec que a les minories i en els petits grups on crearem escletxes, que realment faran forat gros, però sí que ha estat una petita sorpresa la recepció que ha tingut el dia que va morir David Bowie, perquè hi ha arribat gent de la comunitat LGBTI, hi han arribat persones que estimen en Bowie i que veuen que el llibre té molt poc a veure amb Bowie, i té molt a veure amb Bowie, en tant que en Bowie era pop, però també s'ho va carregar tot, i quan te pensaves que li podies assignar una identitat, de sobte la canviava o te feia creure que tornava enrere i anava endavant. Vull dir que crec que, mal m'està dir-ho, però ha tocat bastantes tecles que no m'està mal dir-ho perquè va ser sense voler, sense donar-me en compte. Que ha estat guapo. Ha estat guapo veure fins on ha arribat. I te pots viure de l'escriptor? És possible? És possible, tot i que s'ha de fer un aclariment, que no és possible viure de drets d'autor, si més no en català, sense que t'hagin traduït. Jo m'han traduït un conte. Hi ha un conte meu traduït en el castellà. Ara hi ha moviment perquè se facin traduccions precisament del dia que va morir David Bowie a altres idiomes, però tot està en stand-by, no sabem cap on tirarà la cosa. En canvi, és important que la gent sàpiga que els escriptors no només feim llibres. Els escriptors feim articles, feim cursos, feim conferències, n'hi ha que estan endollats a institucions, i són maneres, unes més dignes que altres, de desenvolupar la professió. No som Estats Units, no som Gran Bretanya, no som Alemanya, no podem viure de drets d'autor, però sí que podem viure com a autors i com a persones que aportam una visió en el nostre poble. Molt bé. I ara també has escrit teatre, de fet el Teatre Principal estrenarà una obra teva que va ser la que se va enfrontar a la final del torneig de dramatúrgia amb en Joan Fullana, que va quedar allà a punt de guanyar. Però en en Fullana no li han interpretat de moment, i a tu sí. Com ha estat això? Ha estat perquè l'obra se diu Transbord, s'estrenarà dia 1 de novembre en el Teatre Principal, que m'encanta perquè és una nit hiperteatral tots sants. És la nit de Don Joan. I és un anti-Don Joan, de fet. Se representa senzillament perquè hi ha hagut persones molt generoses a darrere que hi han apostat. En primer lloc, hi ha la immensa generositat, que és el bessó de tot, que és de Produccions de Ferro, encapçalades per Antoni Gomila, que va ser qui me va telefonar fa gairebé un any, o un poc més d'un any, no vos ho sabria dir, i me va dir, ostres, hauries de fer una obra de teatre perquè te voldríem per aquest torneig. I no entrava dins els meus plans, de cap manera. Jo havia deixat d'escriure teatre, que és el que vaig començar a fer, perquè és complicat veure'l realitzat. Escriure narrativa és relativament senzill, perquè l'objectiu final és que sigui un llibre i qualcú el pugui tenir a les mans. En canvi, el teatre se pot convertir en llibre, però fins que no és representat és com si no hagués existit. I me vaig esperonar a escriure aquest text. Va quedar finalista, amb un molt merescut guanyador, que va ser Joan Fullana, amb un thriller brutal que ens va deixar tots espaterrats. I Malvasia Produccions, que és la productora de Nassum Planes, va decidir apostar per aquest text, perquè va trobar que el missatge que tractava i sobretot la temàtica o els valors que representava era important posar-lo en els escenaris de les illes. Transbord és una obra que tracta sobre un personatge, un al·lot trans, en Pol, és una persona que quan va néixer li varen assignar la identitat de gènere dona i s'identifica més, pintura no només, però sobretot, amb la identitat masculina, amb la identitat d'home. I està en un punt clau de la seva vida, que és una consulta psiquiàtrica amb una psiquiatra de la Seguretat Social que el vol forçar a admetre que té una malaltia anomenada disfòria de gènere per donar-li un paperet que l'autoritzi a prendre hormones de manera regular. Clar, ell s'hi nega. Ell és una persona que té cultura, a més és un lluitador, és un caparrut, estima la vida, sap que no està tot sol i no pensa passar per aquest estado. Ell vol
vol que se li permeti ser qui és sense necessitat de claudicar davant unes persones que, per cert, en tant que estat, malauradament som tots, l'assenyalen i li diuen ho faràs però primer hauràs de dir que estàs malalt. I aquí estàs conflicte de la cosa. De la idea de les identitats que no caben dins formularis. I qui el representarà, ja ho saps? Sí. Se pot dir? Aniríem malament si no ho sabéssim. En Pol serà en Marc Joy, que és on recau sobretot aquest personatge principal ple d'arestes i és molt polièdric, la veritat. I la direcció de Miquel Gorriz, un director de Terrassa, encara li ha donat més cares. I a Son Planes interpretarà no un ni dos, sinó 3 personatges en un mateix cos, que són el personatge de la psiquiatra, el personatge de la seva conflictiva mare i el personatge de Nalea, que és la parella que ajuden en Pol, en certa manera, a veure la llum i a dirigir-se cap allà on vol ser o allà on vol estar en aquell moment. Una de les principals tesis de transbord és que en Pol no va d'un lloc a un altre, sinó que sempre vol estar en moviment. I per això aquesta idea de transbord no passa d'estar a una estació a una altra, sinó que sempre està en aquest no lloc, en aquesta no identitat. En Sebastià, però clar, jo no sé si t'ha passat mai, jo mai he entrevistat, que ha passat a les 5, però vull recordar, a les 11 se torna a emetre des de ràdio, els entusiastes s'entrevisten amb en Sebastià 2 vegades la mateixa persona en un dia. Jo tampoc he entrevistat 2 vegades la mateixa persona en un dia. I t'ha entrevistat qualcú 2 vegades en un dia. I però també hem de dir que avui, a l'última hora, hi ha una pàgina dedicada a en Sebastià, de Clara Ferrer, que l'altre dia la va entrevistar aquí a la llibreria, així que també hem d'estar contents que avui tenim un convidat que és supermediàtic. I de fet volia fer una crida, si hi ha més periodistes a la sala, teniu fins a les 12. Per fer rècord avui. Jo mateix. Com ho dus tot això? Perquè clar, estàs de vacances. I hi ha escriptors que diuen no, mira, jo de vacances no sap greu, però ni entrevistes ni històries. Passa una cosa, que és tramposa. Jo estic de vacances d'autònom, que és com dir xocolata blanca o intel·ligència militar. És a dir, no existeix. Per tant, jo no estic de vacances, estic a Mallorca, després vaig a Barcelona, sí que vaig anar a Crema, però a Crema també vaig haver de fer coses. Per tant, no, jo sempre estic en marxa, tenc la sort de que no guany molt de doblers, però faig el que m'agrada i per tant ho visc com un superplaer. Jo havent xerrat amb tu fa una estona i he xerrat altres vegades, sempre he trobat que a part de moltes altres coses que no diré perquè pareixeria que estic llevant aquí sense fer falta, ets molt diplomàtic. Tria molt bé les paraules, ets molt conscient del discurs que tens integrat i tens 25 anys, cosa que fa ràbia, com deia la Margarida, però també és d'allò. És una cosa de caràcter o tu t'ho has imposat i ets conscient que jo, amb 25 anys, tenc una carrera, som un autor i he de triar ben bé què dic, en quin moment i no m'he de cercar enemics, sinó que falta. A veure, en primer lloc, si no trias bé les paraules tindria un problema molt greu. Jo crec que és una qüestió de caràcter i una qüestió de pors. M'agrada molt, això és una exclusiva, m'agrada molt controlar les situacions perquè som una persona altament insegura i és una cosa que no vull amagar perquè crec en la vulnerabilitat i crec que obrir-nos mos fa interdependents i és guapo que la gent vegi les nostres nafres i en el mateix temps, com que som molt conscient de les meves nafres, m'agrada exposar-les però de la manera que vull que se vegi. És a dir, no vull fer pornografia. I supos que aquest control ve d'això. No sé si t'he donat una resposta terrible o... No, la resposta que confirma que és molt diplomàtic. Crec que la cosa va per aquí. Crec que va per aquí. I Ventura també el fet de ser de poble molt fa ser així, perquè és allò de has de quedar ben tothom, ves alerta, que no sé què... Bé, a mi m'ha passat un poc, m'identifico amb aquest... no? És vera que tots sou molt correctes. Tenir aquesta educació de poble. Massa, sí. A més, ara faré un comentari molt de poble. La Margalida com a montuirera i jo com a saliner compartim el patró, que és Sant Bartomeu. Ara heu compensat les arrades de Sant Bartomeu. No? Sí, perquè igual que no a la fresca, perquè na Cati era de viatge, na Margalida el primer que va dir quan va començar va dir per Sant Bartomeu no podeu fer coses. M'és igual tot, i a casa és història. No, he vist rates aquests dies, per això estic... Rates també n'hi ha a Barcelona, perdó. Sí, per les metres de Barcelona n'hi ha un fotiment. Sí. Vull dir, no anat dir perquè has tingut sort, però sent de Barcelona no estàs immunitzat. No, de cap manera.
Aquests dies de festa també he vist rates i qualque porquet. I Déu-n'hi-do, fan moltes campanyes sobre temes d'agressions sexuals i tal, però Déu-n'hi-do, encara se fa una que campa pel món. Vull dir que m'encanta que tots siguem animals, però millor sense tanta jerarquia. Dins la justa mesura i tots iguals. Sí. En tot cas, la Magrilia sempre demana per rates i jo sempre, és a dir, des d'un programa abans, demano ceba. Que és una cosa que jo crec que un al·lot de 25 anys que s'ha convertit en el creador de l'any per la Time Out de Barcelona, que ha tret un llibre que tothom en parla, que està darrere 1000 històries, que ha quedat finalista. Com ho gestiones? Perquè, clar, tu vols ser molt políticament correcte, però supos que hi ha punts en els que un se mira i s'agrada i també s'ha de controlar. És una putada. És una putada perquè una de les coses primeres que me varen dir quan vaig treure el dia que va morir David Bowie va ser no saps on te fiques, perquè després de la primera novel·la m'arriba una segona i és la més difícil d'escriure, perquè és el moment en què has de generar una distància d'allò que has fet, en el mateix temps ha de seguir sense la teva veu. Tens la sensació que hi ha gent a l'altra banda, no mos enganyarem, no hi ha una multitud, però hi ha gent, i no vols decebre. I sobretot no te vols decebre tu mateix. No vols fer un nyap, no vols tornar enrere, no vols repetir-te. Per tant, és complicat. He dit abans, que ho he dit en les Salines, però en general jo me sento estimadíssim i m'encanta. I m'hi sentia abans d'escriure i publicar. Preferesc sentir-me així i vull pensar que és la veritat. Però i torna la idea d'inseguretat. Escric perquè m'estimi i escric per trobar altres bandes i per comunicar, per interconnectar. I els llibres, els textos, les paraules, són el que m'enllacen amb el món i per tant és la corda fluixa. M'agrada, me podria complaure mirant el dia que va morir David Bowie i lo relativament bé que ha anat, els petits èxits que ha estat. Sí, i és el que me fa seguir. Puc quedar mirant enrere de cap manera i és mirar avant amb unes cucales i patir el que cal perquè surti sang per un test nou. Test nou, que supos que ja està hauríem de parlar en plural perquè ara Transbord, aquesta obra que s'estrenarà en el principal, apareixerà també publicada, Lleonard Montaner editor, que a més me fa molta il·lusió perquè és la primera editorial que va apostar per jo. I per una altra cosa que crec que és important dir-la, que és una col·lecció que els llibres són daurats. Sí. Són una preciositat. I més enllà d'això hi ha 2 llibres en preparació. Un que m'acostarà molt poc de defensar perquè realment no és meu. És una antologia de poesia que he coordinat d'una trentena d'autors. És poesia LGBT catalana per tal de reivindicar un patrimoni brutal que tenim, sobretot a Mallorca. Mallorca és plena de mariques i lesbianes que a més han escrit, o escriptors que a més han estat mariques i lesbianes, o gent sigui quina sigui que han escrit sobre el tema, que és això el que importa, i sortirà aquest octubre, aquesta antologia, se dirà Amor sense casa. I més endavant, segurament no serà aquest curs, però encara no hi ha data fixa, sortirà la meva nova segona novel·la, aquest gran mal de cap, que és Ariel i els cossos. És una novel·la que m'ha fet canviar jo mateix. A vegades Antònia Vicenç, que per jo és un immensíssim referent, diu que ella posa la seva sang en els personatges. Jo en l'escriptura d'Ariel i els cossos, que ja s'allarga en més de 2 anys i que durarà una miqueta més, tinc la sensació que els personatges han entrat dins jo fins a punts que no hauria d'haver permès. Però ha anat així. Per tant, jo, la gent que m'ha entrat de dins, no els hi giraré mai la cara. Ja me diràs. Qualsevol no vol llegir aquest llibre, ara. Després de dir com he viscut amb tu d'aquesta manera. Jo, per acabar, si m'ho permeteu, fa un any i mig, quan sortia el dia que va morir David Bowie, jo quan fer un any, crec que s'havia mort en David Bowie, això, te van entrevistar als entusiastes i tu xerraves de les etiquetes, perquè ara has dit LGBT, estàs coordinant, crec que heu fet un festival de Barcelona precisament de la qüestió. Sí, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Com hi convius en les etiquetes ara mateix? Ara que ja ha passat tot això i que ja t'hi has... I tinc una relació molt conflictiva, perquè penso que per una banda són necessàries, en tant que hi ha moltes identitats, moltes vivències, moltes maneres de ser o d'estar de manera puntual que cal visibilitzar. I que si no tenen un nom no existiran. Potser hem de fugir, decididament hauríem de fugir del terme mèdic i patològic
homosexual, que és un més de molts de casos patologitzants, però n'hi ha d'altres que són molt productives i interessants, com per exemple l'etiqueta queer, l'etiqueta bord, l'etiqueta bollera, trans, travesti fins i tot, que el col·lectiu o persones del col·lectiu l'estan reivindicant també com una identitat potentíssima, i crec que també són útils, crec que val la pena això. Per una banda això hi hem de ser, i per altra cal no caure en la tematització. Durant aquest temps he fet entrevistes parlant del dia que va morir David Bowie, i fins i tot alguna ressenya, la primera que em va sortir, l'han etiquetada com una novel·la gay. En primer lloc jo penso, novel·la que té sexe amb novel·les? Segurament no. Per altra banda, el dia que va morir David Bowie és la història d'un home que generalment desitja o té sexe amb homes. Segurament bastant homòfob amb ell mateix. I no me n'amagaré d'aquesta identitat, d'aquest personatge. Però a més, quan parlàvem amb la Margalida, és una novel·la pop, és una novel·la punk, és una novel·la a l'ombra d'una immensíssima personalitat que és David Bowie, és una novel·la caminada, és una novel·la que va i ve, que el lector construeix a partir de fragments. Per tant, parlem d'una etiqueta, posem totes les altres. Si se pot rentar, si pot tocar el xiuet. Tu no ho veus, per tant, m'imagino que per aquí tots embadalits, a l'hora que xerren nit, perquè és així. Sí, perquè a part d'escriure xerrar bé a les dues coses, hi ha gent que escriu i no sap transmetre, i tens aquesta capacitat que també ho sap transmetre, que és un avantatge. Estic content que mos entenguem. Exacte. Molt bé, doncs Sebastià, moltíssimes gràcies per haver vengut. Què podem dir? Sí, com sempre. I que llegirem el teu I també d'amor en el teatre. Mos veurem aquí, segur, amb aquesta novel·la. Molt bé, doncs gràcies. I ara, Cati... Quedant-te jo perquè hem de rebre una altra dona i una dona que ha estat aquí cada programa, una altra rateta i que mos agrada molt. Mos ha quedat com un programa de joves que venen molt fort. I falta una que ve fort i encara de partir. I se'n va, i molt fuig, perquè aviat s'anirà a Madrid, però la volen tenir un poc en nosaltres encara. Han de covar. I ella és la Clara Ingold. Que per qui no la coneix... Que per qui no la conegueu, si és que qualcun encara no la coneix, vos deixam uns vídeos des que penja el seu Instagram i ara continuem amb la seva entrevista. ¿Qué hago? ¿Le llamo? No le llamo. Mejor me espero a que me llame él. Es que no quiero parecer una desesperada. Pero a ti te apetece... Se me empañan las gafas. ¿A ti te apetece llamarle? Me muero de ganas. Pues llámale ya. ¿Qué tienes tantas ganas? Claro que tengo ganas. Pero es que es mejor que me llame él. No le quiero agobiar. No quiero que piense que estoy desesperada, ¿sabes? Y no lo estás. Yo, no. A ver, ¿no sería mejor hacer lo que sientes y así aclaras la duda lo antes posible? ¡Llámale! Y si pasa de ti, pues a otra cosa. Pensará que estoy interesada. Muy bien, pues entonces quédate espera a que un día vaya caliente y te llame solo para pegarte un polvo. Eso haré. Qué buena idea. Venga, llámame. Llámame, cabrón. ¿No quieres follar? Bueno, pues... este es el piso. 2 habitaciones, un baño. Es un poco pequeñín, pero es súper céntrico. Y tiene mucho encanto. Preferimos no hacerlo a través de una inmobiliaria porque nos gusta saber a quién metemos. Preferimos que sea gente de aquí, que lo necesite, y no cualquier extranjero. Pues, qué bien. Me encanta. Y bueno, ¿cuánto pedís por él? Son 1.200 al mes. Sabemos que podríamos hacer alquiler turístico con él, pero tampoco queremos hacer negocio. Adiós. Chao. Perdón. Perdón. ¿Te llamaba alguien?
Ja, de vragen is morgen in de live. Heute, Satan! Und morgen lagen. I de ja estem aquí, na Clara, i també na Cati, i na Clara, bé, tothom la coneix, però bé, no sé si te coneix tothom te coneix, no? No sé per què. Perquè tothom te coneix perquè... Perquè me coneixes tu, Però igual ma mare no te coneix, Igual, no? és vera. Bé, I com te presentaries tu? Per la mare de la Margarida mateix. Per ser... Hola, som na Bueno, Clara. començava amb la pregunta més difícil de totes, gràcies, no? Sí, jo som la Clara Ingo, faig teatre, faig coses. Improvisadora, música... No me consideraria improvisadora No. perquè li tenc pànic a la improvisació. Però ho has Ara, fet. Com li estic tenint pànic en aquesta entrevista ara mateix, però... Ho has fet. Sí, ho he fet perquè me forçaven a fer-ho. Na Cati impressiona, però no tant. No, a més, jo no m'interesses tu, m'interessa el teu germà, com li va. Ho sé, estava pensant. En no per això, no? En Diego ho peta fort. Clar. Sí. En Diego no està a Madrid, està per tot el món. Ara mateix està donant un curs d'improvisació a Itàlia. Així, és la cosa. Pam, Sí, pam. fins quan? Sí, sí. Ha estat una setmana per allà. Que guai. Sí, Diego lo peta fuerte. I a tu que te demanin pel teu germà, te mola. Hombre, els 2 primers mesos donava la resposta que toca perquè estic il·lusionadíssima, però després vaig decidir fer-me una camiseta que me la van fer, gràcies, pavilla, que posava mi hermano está bien, gracias, perquè ja. Però ell també deuen demanar per tu, o no? Sí, lo que pasa es que ell és a Madrid, saps? No és el que se ha ido. Jo quan me comenci a anar, a lo millor, pues no sé, Clar, a tu ma mare tens- li demanaran per jo. Ara El tu que te n'hi t'anava vas. dient, aquí li demanaran per a nosaltres. Quina cadena. A vosaltres... Els 5 gols estan bé, gràcies. Sí, todo bien, sí, aquí. Clar, tu te'n vas ara, per necessitat, per plaer, per què? Per tot, necessitat i supos plaer, i perquè necessito com expandir-me una mica, perquè duc massa anys aquí. I si vull dedicar-me a la comèdia... Madrid com és el... Madrid és la cuna Sí, i per totalment ventura va allà. bé, si no me n'aniria a Chicago, que també hi ha una escola de comèdia brutal, però ara mismo no tengo las pelas, així que em vaig cap allà, que crec que me rebran bé, però estic esquinyada. Què faràs? Quin és el primer pla? Bueno, me'n vaig... Primer m'arreglaré una habitació que ara mismo és un zulo, o sea, i després començo a assajar una moguda amb el meu germà, que ha començat a currar ell amb 2 actrius d'Illana, està fent una peça que ha estat girant per Espanya amb una caravana. Illana, per jo, és màximo. Vull dir, elles han estat currant amb Illana, no és que formin part d'Illana, però són 2 actrius que també són un bombazo en comèdia, són molt burots. I farem un Hamlet mudo. Què? Bufón. O sigui, no sé cap on va, però serà una borrada darrere l'altra, crec. Alicia Carvana. No, se graban una otra cosa. No te pases. Perdón, doy muchos datos y no me explico. Es que sí. No sé, començam el manco a assetjar això, que crec que pot ser bastant còmic. Sí, i ho dirigeix en Diego. Sí? I seguiràs amb els vídeos d'Instagram? Hombre, si m'adona, jo crec que... Sí. Per Madrid tindrà molt de material. Sí. Segur. Vull dir que aquí també Rates no, perquè només en tenim aquí a la forana. Per fer la resta de coses. Com una pringada de la capital intentant cercar la feina, que crec que serà bastant així. Crec que m'hauré de posar les piles bastant, perquè aquí som un poc... Sí, vaga, saps? Agaf el que me ve, saps? Acumulada, que només vull partir, en sèrio. Una temporadeta i deixar aquest carrer, perquè és que no... No puc. M'estic tornant violenta, m'estic convertint en aquestes veies que tirarien poals d'aigua, saps? I crec que quan un arriba en aquest punt és perquè ja no està bé. Perquè, vull dir, la ciutat és com és i això és el que hi ha. I cadascú ho ha d'acceptar, perquè jo no puc modificar el que passa en el meu carrer. Però quan... Que és conegut, jo soc la primera que me'n vaig de canyes i quan m'engat, la li. Però això ja és too much, saps? Ara ho faràs a Madrid. Sí, per això. I que facin altres vídeos sobre tu. Crec que el problema el tenc jo, saps? Més que la ciutat, o sigui que... Sí. I a part d'improvisar, què és el que més pot agafar del món? Perquè supos que al principi quan comences a fer un vídeo d'aquests, jo què sé, se rebuda, li donen molta importància en això, si riuen, no riuen... Està, per exemple, aquí els vídeos que has fet en els altres rates a la fresca, que eren, no? Actuacions en directe, tal. Com ho vius com a actriu? Aquesta por? Sí. És la por més grossa que tens. Vete a la mierda, Sí, ¿no? la muerte es el miedo.
La muerte como miedo máximo. Y el asesinato de los tipos de muerte peor. Sí, se posa transforma de qualsevol cosa, no? T'he entès, però... La vergonya, fer el ridícul, supos que és una cosa que duc bastant bé. Molt bon final de frase. Sí, però... No ho sé, tio, per exemple, ara fa poc temps que anar a Madrid i realment no sentir que trobo el meu lloc o, saps, quedar-me com una actriu provinciana que no acaba d'encaixar enlloc. Algo així. Me fa un poc de pànic, però... Tothom està igual, crec, que a la capital. Tothom és provincià cercant allà, com a su hueco i... Jo què sé, crec que he de fer la meva. No he de deixar de fer la meva feina, que aquí n'he pres bastant, perquè com que no hi ha massa feina, pues te l'has d'inventar, saps? I crec que estic ben ensenyada amb això. No sé si t'he contestat el que m'havia de... No ho crec, però en Sebastià tampoc ho ha fet, no passa res. No m'ho contestava i ja està, no. Però no crec que sigui ser provincià. Això si ho mires des del costat negatiu, no? Però al final tu tens una cosa molt localitzada i molt teva, que és el que has de dur cap allà, no? No ho sé, això és com una opinió. Sí, que també pot créixer, m'imagino. O sigui, faig aquests vídeos, a mi quan me diuen tu eres la de los vídeos, és com... Sí. Vaig començar a fer això i... m'ha duit un poc en aquesta direcció i com que jo què sé, saps? És com bo de parir una idea i fa gràcia, doncs està molt bé. Però crec que, joder, tinc ganes de fer moltes més coses. Però també has fet moltes més coses que clar, vídeos. És que perquè només he xerrat de vídeos. Vull dir, has actuat en l'estatge principal, has actuat a Trampa Teatre, has actuat a mil bandes... Me vendo com el culo. Sí, per això, sí. És a dir, és que mos escrivim escoltant des de Madrid que ve de la millor de Sella. I musicalment, que tinc ganes de seguir amb la trajectòria que duia també, però la tengo aparcadíssima. Però sí. Sí, crec que... I perdó per la xafarderia, però quan parteixes ja? Divendres. Però tot un dia 6. Tot un dia 6, me'n vaig dir, no, tenc 5 bolos a setembre aquí i vendré a fer-los. Bé, que tremoli Madrid, Clara. Ojalà. Sí, no, segur. Ja tremolarà. Sí. Molta sort i... Oh, gràcies. I t'enyorarem molt. I passa tot bé, sí. Sí, gràcies, guapos. I ja farem un ratàs a la fresca. Per supuesto. Sí, allà, en castellà. Sí. Si no me'l fitxi vetres, a mi millor me'l fitxa Telemadrid. Callere! Per bé de tots. Bueno, moltes gràcies. A tu. Gràcies. Ara, bé, sí, com ja m'he Clara. Convidant. No, pot quedar. Sí, així vendrà el nostre músic convidat avui, que és un high level avui. Ell és Alberto i el sabreu amb aquí enmig de vosaltres dues, que vos pareix? Ja. A mi què li pareix? Bé, per nosaltres, ja. Com estàs? Hola. Hola. Aquí. Què te pareix estar aquí tan Bé, bueno. Com estàs? He quedat una mica enclotat. Ara te deixarem tocar tranquil·lament. No passa res. Però primer te farem un poc aquelles Farem un poc preguntes... s'escana així. No vas esperar. T'incomoden una mica, no sé si t'incomoden. No. No te fan por les entrevistes, no? No. Bueno, Estàs acostumat. Sí, per aquí és com casa nostra. Estàs tranquil, sí. Sí. I toques aquesta setmana a Felanitx, qui vulgui veure allà, divendres a Felanitx. Sí. En el parc, perquè allò és el parc. El parc de Felanitx. Ah, sí, que és com a tocar allà, és com a... Vull dir que ha tocat en David Bilbao i tot això. Sí. Que gran! M'estàs posant Referència! Sí, hombre, la veritat és que són com... Han estat sempre com les festes, no? Felanitx era com que duen els artistes més cars i tal. No per nosaltres, però abans era com... I enguany, bueno, mos toca a nosaltres. Però sí. Lluís, també abans en la Clara hem xerrat de Palma, tu que vas començar tocant en el Bluesville, a locals com el Bluesville, com veus ara la ciutat o com veus Palma, que ara mateix no hi ha el Bluesville, no? I tant de locals que han tancat. Com veus la ciutat i com creus que és que comencen ara, si ho tenen igual de... si tenen fàcil, si tenen més difícil? Ostres, doncs jo, la veritat és que estic una mica desconnectat, o bastant desconnectat, però per lo que me conten i el que he vist, nosaltres vam viure pràcticament la darrera fornada de locals de Palma i d'ambient de rock, no? O sigui,
pues, xerrant de grups de rock. Jo record, quan nosaltres ja vàrem acabar de tocar local, diguem, hi havia un caramull de bars. I la música en directe no era una cosa d'apestados, no? Com és ara, no? O sigui que sí, jo crec que és un moment delicat i complex. No sé, la veritat, sents xerrar de clubs de jazz i coses així com més elitistes, no? Per tant, és una mica complexa per grups que volen fer punk o rock o pop rock, no? O sigui, és com... T'has de cercar la vida. La part forana ja la desconec bastant més, però el que és Palma, el que era Gomila, que hi havia com... Nosaltres fèiem gires a Gomila. Trobàvem una gira. Sí, fèiem gires i duraven mesos, o sigui, i tocàvem en caramull de bars, no? Però ara a la plaça Gomila has d'accelerar quan passes per Gomila, no? Llorando, no? Però la veritat és que no sé, crec que està bastant fotut l'assumpte. Tu trobes llocs per tocar? Mallorca Live, bé, ja són escenaris més grossos, no? Sí, però és Petit que... format, no tant. Clar, nosaltres ara mateix no és... Quan tocam aquí hem d'intentar fer coses una mica més grans i per públic més nombrós, no? Després de tantos anys. Però no sé si cercàssim puestos petits per fer concerts, no sé com seria la cosa, seria bastant complexa. I per lo que són sales sí que n'hi ha, sales grans sí que és una altra història, però xerrant de grups que comencen està la cosa fastidiada. Sí. I què fa en Luis Alberto Segura l'estiu? Què fas? Uau! Pues estan molt callades, però els meus fills són per aquí. Els 3 fills! Sí. Siguiente pregunta. No, la veritat és que enguany estic molt, molt casolà i m'he fet un estudi de gravació a casa. Abans me n'anava de fora a fora, gravava fora d'Espanya i de tal, però enguany amb el tercer ja està com, vale, hay que montar-se l'estudi en casa i fer feina aquí, no? I m'he muntat l'estudi a Cala Blava, just davall de casa meva, i he estat tot l'estiu preparant l'estudi. I preparant cosa nova, no? Sí, bé, provant i... Clar, tenir un estudi teu a casa teva canvia molt la història, no? Normalment nosaltres hem gravat amb un taxímetre posat, no? O sigui, saps que tens una setmana per gravar i vas a Pinyón i graves tot el que has de fer en una setmana o un mes, no? Però tenir un estudi teu a casa teva te pot totes les portes de... Anxes Castilla, no? Que diu. O sigui que... Cati, què li demanaries tu? Moltes coses, perquè amb les carreres on cadu, i no t'ho vull posar en compromís ni res, però en tot el que has fet, tens qualque retret en tu mateix o en la teva carrera o qualque cosa que t'hagi quedat... No sé, has anat per tot, ets per tot realment, ets un referent, tothom te té, no? I no te demanaré Pasego perquè en teoria ja no és referent. Sí, claro, sempre. Saps què passa? Que no... La història és que jo som molt fan de lo que faig, no? O sigui, és la meva vida i som que l'ambició és molt gran, no? I les ganes de fer coses i tocar puestos i fer aquest tipus de disc o col·laborar amb aquest o gravar amb aquell o fer una gira per tal país. Tot això són coses que quan passes temps i veus que no és impossible, o sigui, que pagant, òbviament, no és que te regalin res, però quan veus que les possibilitats, pues, si te les curres i fas feina, les pots aconseguir. És el mateix, no? Que el ventall de sobte és gegant, no? O sigui que sempre hi ha coses noves i sempre veus coses noves i te xerren de tal puesto i te xerren de tal grup i sí que queden coses, sempre, i espero que sempre hi hagi coses per fer. I perdoneu, però per tenir un pot de morro i anar cap a casa nostra també li demanaré que vinguis entusiastes, que encara no t'he pogut entrevistar. Rates la fresca 1 entusiasta, zero. Si que tot això te ven nosaltres ja Queda demanat. Sí. I on has tocat que diguis, uau, he passat molt de gust d'anar en aquell lloc del món perquè ha estat com... Pues a molts, la veritat a molts de puestos, però Mèxic tal vegada, i Nedi ho sap molt bé. Mèxic pot ser un dels puestos on el tractament de xoc
va ser més gran. No? O sigui, va ser... Veure que hi ha una resposta directa des del minut 0 impacta molt, no? I més per un grup que nosaltres, encara que molt de pics no ho pareixi, o que pareix que som a fora i que no tenim els peus a terra, o que estem... Pues som molt mallorquins, no? Som molt d'aquí i som molt conscients i xerram molt dels nostres començaments, de lo que va costar, de la furgo, de foradar una roda, de carregar 5 des de matí, xerram molt d'això, no? Pues quan vas a un puesto com Guadalajara, a Mèxic, i toques a una sala plena perquè es anaven de teloneros d'un altre grup, no? I tot el públic cantava les cançons nostres, s'havien cercat la música, s'havien après les cançons. Pues, com les nostres batallites de foradar la roda, pues, xerrant de lo de Mèxic, i xerrant de lo de Canadà, i xerrant de lo de Los Ángeles. O sigui que hi ha moltes coses, però jo crec que lo de Mèxic, i ja dic que Nedi pot corroborar, va ser un dels punts xoc total. I avui que mos tocaràs una cançó, no? Sí. I quina? He pensat algo curtet per no... Per no vulguis. Sí. És una cosa que se diu Ordinary Lies. És nova? No, és antiga, però és muy veraniega de calor. Sí? Mira. Molt bé, i d'ara vos deixem amb una recomanació de llibres d'aquesta tardor de les novetats que estan a punt d'entrar a setembre, que no vos podeu perdre, i no vos n'anigueu perquè just ara afinarà la guitarra i el Luis Alberto mos tocarà la seva cançó. El cel no és per a tothom és l'esperada tercera novel·la de Marta Rojals, on l'autora recrea 4 dècades d'una família de 3 fills i aprofundeix en les relacions que s'estableixen entre els germans. També mostra els canvis socials, polítics, econòmics i urbanístics d'un país durant 40 anys. Roedores és l'obra més personal i valenta de Paula Bonet, un animalari de rosegadors que va pintar per la seva filla durant els primers mesos d'embaràs. Una creació artística que ve acompanyada del diari que l'autora va escriure aquells dies, Cuerpo de embarazada sin embrión, que rompe el silenci al voltant de l'avortament espontani. Si Sapiens és un recorregut pel nostre passat, Homo Deus una mirada al nostre futur, 21 lecciones para el siglo XXI és una exploració a les qüestions més urgents del nostre present. Harari parla de les guerres nuclears, el canvi climàtic, les tecnologies disruptives i el terrorisme en el seu esperat nou llibre. Daria decideix sortir de Polònia per fugir del seu pare violent. Es trasllada a Malmö, Suècia, on s'apunta a una escola de còmic per emprendre una nova vida. Allà li espera un malson kafkià. Mentre acumula hores de feina, cansanci i desamors, li va creixent per dins un sentiment de rebeldia fins que decideix lluitar pels seus drets i els dels seus companys. Devastación, publicat per Errata Naturae, és un meravellós retrat del Copenhague dels anys 20, de les crisis personals d'una generació d'escriptors i artistes que en moltes ocasions es varen veure abocats a l'autodestrucció. Als 25 anys, la vida de l'autor va donar un gir. Es va veure obligat a deixar la seva feina i tornar a casa a cuidar dels seus pares. En aquest període va començar a escriure sobre les aventures tràgiques i que d'alguna forma ell va veure còmiques que estava vivint. D'allà va sorgir aquell llibre que ara publica Blackie Books.
reflected on the water. We are all the spies on the road, but the loneliness inside, with the ocean behind, and the ordinary lies are on the floor. See the moon reflected on the water. We are all the spies on the road, but the loneliness inside, with the ocean behind, and the ordinary lies are on the floor. See the moon reflected on the water. We are all the spies on the road, but the loneliness inside, with the ocean behind, and the ordinary lies are on the floor. Moltes gràcies, molt bé. M'agrada molt que sigueu... Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots els convidats que heu vengut durant aquestes rates de la fresca. Tot el públic ha vengut cada setmana a la llibreria i estan molt contents d'aquest experiment que començàvem per l'estiu i que per ara aturarà i tornarem per Nadal amb un especial de Nadal de rates a la camilla, perquè a la fresca no serà. Moltes gràcies a tots.